passa la porteria. Uf, aquesta pujada em mata. He de pujar fins a l'altre tot, eh? Vale, tensa. Tensa blava. Blava, vale, aquí. Vale, pujo, eh?
T'he enganxat una pedra d'aquelles blanques, nen, que si no m'he anat avall... Espera't, que... Vull pujar un peu bé. Un segon, Mira, se m'ha trencat. Espera't. Sí, un segon. Vale, un segon, que trec la... Aquesta és de quarts, això? Uf, doncs no sé si és quarts o què és. Això no aguanta ni... Hi ha tot fred aquí dalt, tio. Vale. Nen. Primer llarg. Sí. Molt bé, ara jo tiro amunt i ja està. I et pujo i fora. Aviam, deixa'm que amunt. Sí, a poc a poc, ara ja sé quines no puc tocar. L'adherència és bona, però si no toco una pedra d'aquelles. Veus aquella roca vermella aquí de dalt? Sí. Allà. Vale. Sí, sí. No, ara m'asseguro de peus perquè... Sí, sí, ja l'he vist.
Sembla que no hi ha res més, ja. Ara ja fins sortida... res. Sí. Vale. Sí, pues no estiré, no. No, estarà dalt de tot. Cuidado, pedres! Està tot descomposat aquí dalt. Vale, ja veig la reunió. Un segon, eh? Hi ha només un descuelgue, eh? Ah, no, hi ha reunió, hi ha reunió. Unió i lliure! Lliure!
Sí, ara sí, eh? Fotia fred, eh? No, no. I he passat fred a baix, eh? Assegurant. Nen, què? Pot fer que està aquí el sol, eh? No, el sol s'està bé. Ja. Bueno, ja entenc. Aquí per dalt hem repelat, perquè volíem recollir una cosa que havíem deixat. Això és la Miranda. Avui ve. Ja hem acabat el dia. Aquí s'està bé, avui hem aprofitat que aquí hi havia ombra i sempre és bo.